Hola, som la companyia Zippy Company, una companyia de titelles d'aquí del Maresme. Ella és la Paulette. La Paulette, i ella és el Ivo. I també forma part de la companyia La Glòria. I ara estem amb aquest nou projecte, que és en Trencanous Jazz. Normalment el primer que fem quan s'inicia un espectacle és marcar les primeres línies de quina ha de ser la història, en aquest cas és el Trencanous. Després el procés continua quan dissenyem les titelles. En Martí Doi, que és el que ens ha fet el disseny dels titelles, seguint les nostres directrius, ell el que fa és primer treballar amb plastilina, amb els referents que li hem donat, no només físics i visuals, sinó que nosaltres també li definim el personatge, no? Que tot és el personatge bo, ha de ser molt actiu, ha de ser molt ràpid, ha de ser molt audaç. Treballant en petit i en plastilina es modula el personatge, no? Perquè tingui aquestes característiques. Hem triat materials molt lleugers, hem intentat fer una cosa que parteixi de formes geomètriques, molt simples. Després de la construcció, entro jo, que decideixo tots els colors que van dins de les titelles, es compra la roba i comencem el vestuari i la caracterització. Hem intentat treballar amb materials molt lleugers, com la goma espuma. L'estructura interior, utilitzem l'alumini perquè és molt lleuger i si hi ha peces de fusta, utilitzem fusta també que sigui lleugera i no massa gruixuda, sempre buscant l'estalvi de pes. I a més, les diferents parts del cos les unim mitjançant molles. La molla ens permet fer tot el moviment, busquem moviments sempre molt orgànics. Els xurros de piscina els tallem, els enganxem, els manipulem, els llimem i els hi donem forma i això ens permet, aquí per exemple és un braç, no? Ens permet tenir tota l'articulació del braç. També els fem per dintre amb tot el que és la forma del cap, la fem amb Porexpan. Aleshores el recobrim amb paper maixé. Després ja vindria la següent fase, que seria pintar, posar els ulls, fer els cabells, complements. Necessitem, perquè no se'ns facin molt bé els titelles, no? Han de ser lleugers, però han de ser perdurables. A partir del que s'ha fet amb plastilina, doncs es veuen les mides, no? I això es trasllada a la mida que voldrem. En aquest cas, ja us hem dit que ens movem entre el 1,20 m, 1,40 m, depèn del personatge. La Daniela ara està a mig fer. Ara hem de posar-li les mans, el cap s'ha de pintar, se l'ha de posar el seu cabell. Cabell! Després se l'ha de posar les mitges, les sabates. Crec que m'ha dit la Daniela que vol la faldilla amb molts colorins. Què? Daniela! Què? Daniela! Què? Escolta'm. Què? Que no estem acabats, eh? No, ja això ja ho sé. No estem gens acabats, ens falta molta cosa. Però no patiu, que estarem a punt per l'estrena. Iuhu! Que vindreu al Liceu a veure'ns? Vinga, va! No patiu, que estarem acabats de dalt a baix i tots preparats i assajats.